L'energia nuclear i el gas podrien convertir-se en energies verdes. Així ho ha anunciat aquesta setmana la Comissió Europea després d'incloure-les en el catàleg d'energies verdes. Però què significa verda? Que col·labora per aconseguir l'objectiu definit a Brussel·les d'aconseguir la descarbonització per l'any 2050, el Gran Pacte Europeu. L'energia nuclear és una energia que és segura, estable i fiable i que opera de forma contínua. Contínua significa que gairebé els 365 dies de l'any i durant les 24 hores del dia subministra energia elèctrica. A més, és respectuosa amb el medi ambient i ajuda a combatre els efectes del canvi climàtic perquè no produeix gasos d'efecte hivernacle. Llavors, tenint en compte totes aquestes característiques, el fet de que l'energia nuclear hagi entrat a la taxonomia verda és una conseqüència directa de tota aquesta avaluació científica i tècnica que s'ha estat duent a terme. Tal com afirma Laura Martín, de Jóvenes Nucleares, es tracta d'un reforç positiu per al territori i per mantenir els seus beneficis, entre els quals estan els llocs de treball que produeix. L'estratègia d'operació a llarg termini està tenint molts avanços. De fet, s'estan concedint autoritzacions d'extensió de vida des de 50, 60, 70 fins a 80 anys. A més, aquesta estratègia d'operació a llarg termini, que la contempla la taxonomia verda, l'any passat l'Agència Internacional de l'Energia la va definir com l'estratègia energètica més competitiva i eficient. Ara, per exemple, si parlem de creació de noves centrals, m'agradaria parlar sobre les noves tecnologies de reactors, que són innovadores i avançades. Estic parlant, per exemple, dels reactors de generació 4 o els reactors modular reactors, que tenen unes característiques i aporten uns beneficis necessaris per poder aconseguir aquests objectius. Tant si parlem de noves inversions en nuclear o l'allargament de les ja existents, el focus ha d'estar sempre en la seguretat. L'interessant seria poder estendre la vida útil de les nostres centrals perquè operen de forma segura. Llavors, s'està treballant, o sigui, es treballa contínuament. Les barreres de seguretat de les centrals nuclears són primordials. Llavors, mantenint aquesta seguretat, les centrals es poden allargar la seva vida. De moment és una proposta de Brussel·les que ara hauran de discutir els estats membres i el Parlament. Però si tira endavant, permetria que les empreses privades que inverteixin en aquestes energies es beneficiïn de l'etiqueta sostenible per a transició energètica.